aquí mejor que chiquets y chiquetes para imaginar. Aquí mejor para crear. Porque el futuro planteja grandes reptes. Y en aquests reptes, la ciencia, la tecnología y els nostres fills i filles hi tindran un paper crucial. Gràcies per creure en això, tal com fa aquesta universitat. Gràcies per imaginar. Gràcies per dibuixar la ciència per Nadal.